El pilot vallesà Arnau Cervera va debutar fa dues setmanes a la màxima categoria del kàrting en la prova debut a Màlaga. Una nova experiència que li va permetre començar a calibrar sensacions amb el nou kart, on la màxima novetat és amb el canvi de marxes. Fins ara Cervera corria amb karts automàtics i a partir d'aquesta temporada ha hagut de fer la transició a manual. Una experiència més que positiva. Vam arribar el dijous que nerviosos perquè, com que era la primera carrera de categoria, no esperàvem ben bé el nivell i com que mai havíem corregut amb aquesta categoria en allà, doncs esperàvem que ens costés un queta més arribar al nivell dels altres. Però el dijous ja, a partir de la segona tanda, ja vam veure que estàvem al nivell de tots els altres i rodàvem amb total normalitat. A Màlaga, Cervera va poder fer-se una idea de la dificultat de la nova categoria. Va tenir moments de tots els colors, des de problemes a la pista fins a rodar un bon nivell i a ritme dels capdavanters. El divendres vam estar rodant entre els 5-6 primers, força bé, estàvem molt contents, però el dissabte l'experiència ens va passar una mala passada i la crono ens va anar aquesta regular. Vam acabar el 18 o el 19. A la primera classificatòria l'experiència ens va tornar a passar una mala passada, ja que se'ns va parar el motor i aquests karts, cop se't para el motor, ja se t'acaba la carrera. I a la segona mànica, a la segona classificatòria, doncs vam sortir i aquí sí que vam sortir amb una altra actitud, vam sortir més centrats i ens vam poder avançar algunes posicions i al final vam quedar entre els 15 primers. Aquest cap de setmana Arnau Cervera afronta la segona prova del Campionat d'Espanya a Saragossa, on espera continuar progressant. Vam anar a entrenar allà a Saragossa amb l'equip, va anar força bé l'entreno, ja que hi havia força gent, forces competidors, i vam veure que estàvem a l'altura, estàvem a una dècima, dues, dels que van allà davant dels tres primers. O sigui que força bé, esperem que vagi força bé. El jove pilot vallesà té encara molt marge de creixement i de moment ha sorprès a propis i estranys per la seva ràpida adaptació a la màxima categoria del kàrting.